La meva invicta derrota. Un poema de la factoria Llamp que dedico als meus assetjadors, siguin els que siguin. La derrota i el derrotista van conformar el derrotisme i així va guanyar l'assetjador. El guanyador va escriure la història i el perdedor la va esborrar de la seva memòria. Però mentre el derrotat ho recordava a tothom i tot don, l'assetjador no en feia cabal. Què m'has de dir a mi, assetjat, que jo no sàpiga? Li deia el superior a l'inferior. Res que no se sàpiga, senyor de la guerra, li volia respondre sense paraules l'abatut. No cal creuar aquest pont si no és de grat. Ell el destruirà en passar la pàgina passada i vindran noves generacions que reproduiran els patrons mentre morin dictadors, però no la ràbia. La derrota del derrotista conforma la victòria del guanyador. Mentre no perdi l'amor i l'amistat, signo qualsevol derrota. Perquè no hi ha derrota sense guany del beneficiat que no perjudiqui alguna causa que no s'entén si no es manifesta, encara que siguin paraules. I no hi ha guany del victoriós sobre la derrota de qui enfonsa el cap per assumir el fracàs. Bipolar victòria derrota el perdedor. Qui guanya, si no l'agressor? Qui perd, si no el derrotat? La meva victòria ha sigut no posar-me del cantó de l'assetjador, però la meva derrota haurà sigut no confrontar-li la pedanteria. La derrota i el derrotista van conformar el derrotisme enfront la victòria de l'assetjador, que no em va confrontar pedant. Callar no és sempre baixar el cap. Cal saber dir que no. Avançar no significa no perdre, sinó no donar-se mai per vençut. Només queden etapes per superar, neguits per plorar, victòries per assaborir, derrotes per fracassar i avançar. Avançar representa vèncer i derrotar.